Els virus són organismes que requereixen d'una cèl·lula hoste i per tant quan estan en l'ambient lliure tenen com, no, les seves estructures són molt bàsiques i moltes vegades depenent el medi pel qual els interessi dispersar-se doncs s'adapten. En el cas del SARS-CoV-2 al ser un virus respiratori la seva envolta està pensada per transmetre's via aerosols i per tant allà on estarà més estable és en aquest ambient, no? En l'ambient d'aerosol. Però és veritat que els aerosols acaben dipositant-se en superfícies i allà també resisteixen. Què és el que farà que el virus s'inactivi? Doncs que aquesta estructura es debiliti. I això, doncs, els estudis que hi ha actualment amb el SARS-CoV-2 parlen d'una estabilitat d'unes hores i depèn de superfícies que aguanten més, com podrien ser plàstics, acer inoxidable, altres que aguanten menys, com podrien ser cartró, coure, però que en general els virus en superfícies acostumen a perdre part de la seva estructura i per tant a inactivar-se.